Estic, on estic? Estic al temple barcelonista, a Canaletes. A mi m'estan sortint ara mateix a, no sé com es diu en català, ronxes, perquè estic aquí al costat. Estic agafant una mena de varicela, no li tinc explicació. I la segona pregunta, has recuperat les claus del cotxe? Sí, senyor, les he recuperat. La Guàrdia Urbana ha estat molt eficaç, sort que tenim un servei de seguretat molt bon a aquesta ciutat. Pregunta el David, ¿dónde está Super Cris cuando se le necesita? Descollonant-se aquí al costat meu està el Cris. Sí o no? Sí, sí, hi ha aquí dos companys, hi ha dos companys dins d'un cotxe, però no poden aparcar. Saludat. Buenas. ¿Quieres tus entradas? Pues aparca el cotxe donde puedas y vente para acá embalao. Aviam. Quanta gent hi ha ara mateix a Canaletes? Vol aparcar enmig de la Rambla, nano. Que ho gravi l'Adrià en vídeo. Sí, ho està gravant, l'Adrià ho està gravant. Després ho penjarem al Facebook. Lluís-mi, quanta gent hi ha ara mateix a Canaletes? Doncs a Canaletes n'hi ha. Un altre, mira, n'hi ha 5. I un que acaba de saludar però ha marxat. No sé, aquest va bastant carregat. Pitjor que jo el diumenge al matí. Hi ha 5 oients que opten a les entrades. N'hi ha algun que sàpigues que ha arribat el primer? Sí, n'hi ha un que s'ha arribat al primer, sí, l'Àngel. Doncs a aquest li donem la prioritat, no?, d'aconseguir-les. O si voleu podem fer un sorteig, cadascú té el seu número, vosaltres em dieu un numeret... Que et pot dir, l'Àngel. Espera, que venen dos companys també de la... A veure, de la neteja, dos de Fuentes i Ariza. Ah, jardiners. Hòstia, com us dieu? Aina, Aina, George. El George, no te diré nada de tu pelo, ¿eh? Bueno, lo tienes muy diferente a mí. ¿Y tú ets el? Diego. El Diego, doncs aquí tenim el Diego, el George, tenim l'Àngel, tenim el Javi. César, Dios, Camanchón. Un saludo para la peña de Container 2002 y que se jodan todos los medios. Qué baranda. Ves, sí que tú em vas donant... Lluís-mi, la fotografia és el nostre madridista a Canaletes, amb dues entrades del Barça envoltat d'oients del fora de joc. Sí, senyor. Quants són? Perquè, clar, van arribant i no m'agrada. Que cierre, no? Sí, cierra el grifo ja. Lluís-mi, quants són? Quants oients hi ha? Sons, doncs mira, ara n'hi ha 2, 4, 5 i els dos que no sé si han pogut aparcar en serien 7. I l'altre que ha saludat ja ha marxat. Molt bé, els noms? Els noms, mira, el primer. Correra. El Correra. Xavi. El George. Diego. Àngel. L'Àngel és el primer que ha arribat i l'últim ha estat el George i el... Ara no m'acordo. I el Diego. Perfecte. Llavors, el concurs, Lluís-mi, com el vols fer? Em està dient el George que los últimos serán los primeros. No sé jo. No, que elija el primer número el que ha llegat el primer. Hombre, claro. Doncs mira, a veure, li donem una oportunitat a l'Àngel, que és el primer que ha arribat aquí. Ara la història és, jo us ho explico. Vam decidir ahir en una reunió de la redacció fer aquest concurs, enviar el Lluís-mi a Canaletes perquè ens donava morbo al ser madridista. I el Lluís-mi va dir, val, i vaig només amb una condició. Sí, que abans de donar les entrades, els oients hagin de passar una prova. I la prova la poso jo. Quina és la prova que has posat?